Bon dia a tothom. Donem inici, doncs, a la segona part de l'acte d'avui, que consistirà en la lectura d'uns relats breus per part de persones de Manlleu, homes i dones, joves, nens i nenes, que són lectors habituals de la biblioteca. Escoltareu 6 narracions que es titulen Les llegendes de Manlleu. Són textos que ens parlen de l'origen de llocs molt emblemàtics, ja els reconeixereu, d'aquí a Manlleu, i l'autora, la Montserrat Llorenç, ens proposa uns textos imaginatius, en què la fàbula conté a vegades elements molt propers. L'aventura d'escriure i de llegir, doncs, ens conduirà a llocs coneguts per la gent de Manlleu. En aquell temps no n'hi havia de biblioteques, perquè ningú no havia sentit mai la necessitat de tenir-ne. Però s'esdevingué que un dia, després d'unes fortes pluges, la gent va començar a trobar paraules en els llocs més insospitats de la vila. Paraules sense amo, de tots colors, de totes mides. Ningú no en va fer gaire cas. D'altres vegades havien plogut granotes i no havia passat ben res, fins que n'hi va arribar a haver tantes de paraules que la gent s'aturava a llegir-les i s'hi entretenia tant que s'oblidava d'anar a treballar. El consistori, reunit en un ple extraordinari, instigat pels empresaris més influents de la vila, va decidir posar 2 escombriaires dedicats només a escombrar paraules. De seguida es va veure que, com més n'escombraven, més en sortien. Semblava que no hi havia res a fer. A més, la vida quotidiana s'anava paralitzant. Les dones no feien el dinar, perquè en anar a comprar s'entretenien a llegir a les parets. Els nens no arribaven mai a l'escola, perquè al parc les paraules s'havien confabulat i s'ordenaven i es desordenaven en contes meravellosament inacabables. Ja ni els burots no feien la seva feina, ni els escombriaires dedicats a recollir paraules, perquè eren incapaços d'escombrar-les fins que les havien llegides totes. I això, esclar, era impossible. Va ser molt difícil tornar a reunir el consistori. Van haver de posar dia i hora fins a 10 vegades, ja que mai no arribaven tots els regidors, entretinguts com estaven, a llegir i a llegir. I és que en aquells moments les paraules subversives i enganyoses s'havien reunit formant novel·les, històries d'intriga, assaig, poemes. No hi havia cap racó del poble sense paraules i la gent feia cua a tot arreu per tal de llegir les històries més inquietants, els poemes més profunds. Però aquella reunió del consistori no va servir de res. Ningú no va ser capaç de trobar cap solució i, a més, la plaça estava plena de gent cridant consignes contra la desaparició de les paraules. Durant tot un any van haver intenses negociacions entre els polítics, els empresaris i els representants del poble. També hi va haver actes subversius, manifestacions més o menys espontànies, dimissions, crisis de govern. I heus aquí que van arribar a una solució intermèdia. Posarien les paraules en papers, que s'ordenarien segons les històries que s'havien anat creant. Tothom va estar d'acord a posar una mica d'ordre i marcar els horaris per llegir. Dilluns, dimecres i divendres, les persones, el cognom de les quals comencés amb la lletra de la A a la L. Dimarts, dijous i dissabte, les que tinguessin un cognom que comencés amb una lletra de la M a la Z. Els diumenges es van reservar per les personalitats del poble, així tothom podria veure com llegien. Tot va anar molt bé fins que va ploure. Els papers van quedar com una pasta i les lletres borrosos. Abans no hi hagués una altra revolta popular, una dona de seny va trobar la solució: fer una casa on poder guardar-hi els llibres. Però com que la primera que van construir al barri de Gràcia
no hi van caber tots, en van fer un altre prop de la plaça. De bon primer, va semblar que la gent perdia el costum de llegir, perquè costava molt d'esforç anar fins a la casa dels llibres i només van quedar uns quants incondicionats que hi anaven, dia sí, dia també. Però a poc, les coses van anar canviant, ja que la gent, sense saber per què, va començar a enyorar-se de les paraules. Es feien llargs aquells vespres d'hivern vora del foc. O les tardes d'estiu, a casa, amb els porticons de les finestres tancats per a foragitar la calor. Així, com qui no vol la cosa, Gairebé d'amagat, Ara l'un ara l'altre, els habitants de Manlleu van anar entrant a aquelles cases a les que algú ja havia posat nom. Biblioteca. I atenció, perquè encara no s'ha acabat el conte. Agafeu el paper que us han donat i llegirem tots plegats al final d'aquesta història. Endavant. L'àvia hi portava els seus nets. Us vull sentir a tots, eh? La veïna del tercer ho explicava la del primer. Els mestres ho recomanaven als alumnes. El pare hi portava els seus fills cada tarda d'estiu. La senyora de la botiga ja no podia passar els vespres sense els llibres que li deixaven en préstec. Les bibliotecàries i els bibliotecaris s'esforçaven a fer content a tothom i, com per art de màgia, cada dia posaven més llibres a l'abast de tot el poble. I com diu alguna altra llegenda de Manlleu, si no ho creieu, diu que ho aneu a veure i ho trobareu! Aplaudiment per tota la gent que ha participat i a punt per desplegar la darrera pancarta pintada per l'Escola Quatre Vents.